Doncs bé, bona tarda a tothom. Benvinguts en el ple ordinari del mes de gener. Els punts que portem... La sessió ordinària del ple municipal de gener va començar a les 7 de la tarda ben puntual. La sala de les columnes estava plena de gent i això feia que moltes persones haguessin d'estar durant tot el ple dretes, ja que tots els seients es trobaven ocupats. Un dels primers punts que es van dur a votació va ser la modificació de diversos preus públics. Aquests preus són corresponents a la realització dels cursos de manipulació d'aliments i a les activitats de l'espai educatiu de l'Escola Bressol de Can Serra. Pel que fa al curs de manipulació d'aliments, es proposa un preu de 14 euros, que com es pot veure en l'expedient, està explicat tot el que es té en compte a l'hora de calcular aquest preu. I el que sí es recalca o cal veure és que hi ha la possibilitat de tenir... Hi ha una reducció d'un 50% per a totes aquelles persones que acreditin estar inscrites al Servei d'Ocupació de Cardedeu i que es trobin empadonades aquí. Pel que fa a aquestes activitats de l'espai educatiu de Can Serra, es proposa un preu de 50 euros mensuals per família. El resultat de la votació de la modificació dels preus públics va ser de 16 vots a favor i una abstenció per part d'Esquerra Republicana de Catalunya. Més tard també es va aprovar la modificació de la taxa per ocupació del mercat municipal. Dintre d'aquest punt de l'ordre del dia es trobava el pressupost de l'administració del mercat municipal per l'exercici del 2012, un pressupost de gairebé uns 70.000 euros. El pressupost del 2011... de 3.844,88, que això s'ha produït per l'increment del consum de llum, pel manteniment de la porta automàtica, que l'any 2011 no hi era, i el manteniment de l'aire condicionat. Per això hi ha aquest increment del 2011 al 2012. Ara passem al punt número 11, que és la validació i l'aprovació del conveni entre el Departament de Territori i Sostenibilitat i l'Institut Català del Sol. A la part final del ple es va proposar la validació de l'aprovació del conveni entre l'Institut Català del Sol, del Departament de Territori i Sostenibilitat i l'Ajuntament de Cardedeu per la redacció del Pla de Renovació i Millora de l'Espai del Nucli Històric de Cardedeu. De cara a la galeria i per sortir al diari i coses d'aquestes, que no pas una cosa que a curt ni a mitjà termini tingui possibilitats de realitzar-se. El conveni va ser demanat el 14 de novembre del passat any. L'Ajuntament de Cardedeu va sol·licitar al Departament de Territori i Sostenibilitat la col·laboració per dur a terme l'elaboració d'un pla de renovació i millora de l'espai públic del nucli històric de Cardedeu, amb l'objectiu d'establir els criteris necessaris per la seva rehabilitació, tant urbanística com econòmica, i potenciar la seva identitat històrica cultural. Finalment, la validació es va portar a votació amb 13 vots a favor i 4 abstencions del PSC. 13 vots a favor, vots en contra, abstencions, 4 abstencions, per tant, queda aprovat. Bona idea a tothom. Farem com vam fer l'any passat també, una mica una passada molt ràpida i sintètica de les dades bàsiques, les magnituds del pressupost. Aquest any també hi haurà retallades degut a la crisi actual. El pressupost d'enguany s'ha vist reduït a més d'un 4% respecte al de l'any passat. En l'any 2011 el pressupost que es va dur a ple era superior a 13 milions d'euros, però aquest any, en canvi, ha disminuït a més de 500.000 euros. Segons Pere Freixas, el pressupost del 2008 respecte al del 2012 ha disminuït un 58,63%. Estem dins unes circumstàncies econòmiques molt crues que, si bé nosaltres no podem decidir, pels efectes molt greus que estan passant, sí que hi hem de posar el nostre granet de sorra segons les nostres possibilitats. Com deia l'any passat, hem de transmetre il·lusió, responsabilitat i sentit comú als nostres conciutadans i cada un prengui la responsabilitat que pot assumir a la capacitat del nostre poble. Els patronats també es veuen afectats per les retallades. En el cas del patronat de cultura, la retallada és d'un 9%. Això fa que el pressupost estimat per aquest 2012 sigui superior a 300.000 euros en total. En el patronat municipal del museu també hi hauran retallades del 20%. El pressupost d'aquest patronat per aquest any serà de 220.544,64 euros. Però el patronat d'esports no es veu afectat, ja que el pressupost respecte a l'any passat augmenta un 5,6%. El total de despeses i ingressos pel patronat municipal d'esports serà de 492.392 euros. Degut al pressupost del 2012, s'ha vist afectat també el bus urbà. El bus urbà a les necessitats reals de la demanda, afectant el mínim d'expedicions, es valora la reducció de 4 expedicions. Totes amb mitjanes inferiors, tal com he dit, de 5 persones, 5 viatgers. Les que se suprimeixen són les de les 5.50, 20.20, 20.50 i 21.20.
Pensem que per la diferència de diners pressupostats, tal com explicava la PTP i Cardeo Vital, per aquests 1.700 euros de diferència entre mantenir el mateix servei que teníem l'any passat i la retallada que es preveu, no té sentit aquesta retallada, que s'hauria de mantenir tots els serveis existents fins ara, per tota una sèrie d'explicacions que hem fet de manera reiterada públicament també. S'ha de retallar. I entenc que s'ha de retallar per un bus que tu passes a les 9 del vespre, perquè jo el veig. Jo cada dia vaig caminant a casa i veig el bus. I el bus va amb una persona i a vegades aquesta persona és el conductor. Llavors deixem de fer demagògia, perquè això sí que és fer demagògia. Tot plega fa que el deute de Cardeo sigui de més de 12 milions d'euros. L'últim any de vaques grasses, i aquest de crisi que ja portem uns quants anys, la diferència és que ens gastem molt més en salaris, hem de retornar gairebé el doble de diners i paguem el triple d'interessos bancaris. Aquesta és la diferència en 5 anys. L'aprovació inicial del pressupost municipal es va dur a votació. El resultat final va ser de 9 vots a favor i 8 en contra fins que el pressupost s'aprovés. En quant a l'endeutament financer de l'Ajuntament, a 31 de... El conflicte va arribar a la part final del ple, justament a l'últim punt de l'ordre del dia. En un dels capítols, el punt 13 de l'ordre del dia, es trobava l'aprovació de les plantilles de personal i la relació de llocs de treball que figuren en el pressupost de l'any 2012. En aquest capítol, la retallada en el pressupost ha estat d'un 3,2%. Això crea baixes en el personal de serveis públics. Segons el resultat, nosaltres hem decidit amortitzar una plaça d'auxiliar administratiu de la UAC, atès la situació de correcció de la despesa que s'ha de fer vincular a la previsió d'organitzar el servei amb menys personal. El cap de serveis territorials s'amortitza també el cap d'àrea dels serveis territorials, atès que l'actual cap es troba en situació de comissió de serveis i està previst la seva reincorporació a la seva administració de procedència. I personal laboral, hi ha un auxiliar tècnic de la biblioteca que s'amortitza atès la situació de correcció de despesa, com dit abans, per la reducció de servei. L'oposició es situa en contra d'aquest punt degut a que van rebre 3 hores abans del ple informació rellevant. Per això Esquerra, Iniciativa, la CUP i el PSC van demanar retirar el punt dels pressupostos per tractar-lo amb més deteniment. Per la informació que jo he anat rebent va ser incomplerta i en les últimes setmanes van començar a circular informacions rellevants i importants, com les que el regidor ha comentat molt breument sobre capítol 1, que afecta doncs, amortització de places, que a la pràctica significa, en bona part dels casos, doncs, acomiadaments, i que en cap moment s'havien avisat, s'havien comentat amb les reunions prèvies que havien hagut amb els grups municipals. Jo per aquest motiu, i ho dic amb tota la cordialitat, però jo demanaria que aquest punt es retirés, perquè poguéssim estudiar-ho conjuntament tots. Són temes prou rellevants, són temes de poble i que afecten els propers anys, i convindria doncs, aquest procés que fins al desembre doncs, estàvem treballant, doncs, que es pogués continuar. Per exemple, la Nòria diu, va, mira, si treu... Encara així, l'equip de govern no va respondre a la demanda. Les reunions preparatòries van començar al novembre i, segons l'oposició, l'equip de govern van assegurar que no hi haurien persones afectades. Avanço i reitero i remarco el que deia ell. Aquestes reunions preparatòries del pressupost van començar al novembre i el primer que van preguntar, la preocupació primera de tots els grups, va ser pel tema del personal, que no hi hagués acomiadaments. I se'ns va assegurar durant tot el novembre, durant tot el desembre, que no hi havia cap persona afectada de les que estigués treballant actualment. L'equip de govern també va retreure a l'oposició la manca de propostes durant les reunions i l'oposició la poca predisposició al consens. A part d'això, tinc la sensació, i veig que la comparteixo amb algú altre, que un cop han tingut ja lligada la majoria, aquell interès pel consens i per l'opinió de tots ha desaparegut una miqueta. Bàsicament per la sensació de que, doncs, deu ser pels vols de principis de desembre així, tot ha canviat, hi havia una reunió prevista, no es va fer, no es va avisar, van haver-hi dos regidors que van preguntar, ningú va dir ni asa ni bèstia, bueno, una mica, sembla que ja no interessa allò del consens, tot i la bona voluntat que hi posàvem. A l'hora de la votació, tota l'oposició va votar en contra de la proposta de pressupostos. A més, els vots en contra de l'oposició. A la sala de les columnes es van aixecar les mans dels vots en contra de tots els treballadors presents a la sessió plenària.
Vots en contra. Per tant, queda aprovat. És el torn de...